L'ús de mascaretes a espais interiors ha deixat de ser obligatori, excepte centres sanitaris, transport públic i farmàcies. La mesura ha entrat en vigor a tot l'estat aquest dimecres i als carrers i establiments de Sant Cugat encara es podien veure moltes mascaretes. Més enllà dels llocs on continuarà sent necessària, el conseller de Salut de la Generalitat, Josep Maria Argimon, ha aconsellat fer encara un ús responsable de les mascaretes, per exemple, quan es produeixin aglomeracions. El conseller reconeix que la retirada de les mascaretes pot comportar un cert repunt de casos, però no espera que sigui molt elevat. En tot cas, ha recordat que mai han descartat que s'hagi de fer un pas enrere i per això podria ser que en algun moment tornés a ser obligatori portar la mascareta interiors, si la situació epidemiològica així ho aconsella. Just a l'inici de la pandèmia, els experts no es posaven d'acord si l'ús de la mascareta havia de ser obligatori per a la població general. A més, hi havia escassetat de subministrament i els preus eren molt superiors als d'abans de la pandèmia, cosa que va provocar l'ús de mascaretes reutilitzables fetes de tela o altres materials, comprades o fetes a casa. Al maig del 2020 es va decretar l'obligatorietat a tot l'Estat, en interiors i exteriors. Al novembre del 2020, el govern espanyol va limitar-ne el preu a 72 cèntims per a les quirúrgiques i va baixar l'IVA del 21 al 4%. Més endavant, amb l'inici de la vacunació, es va permetre que deixés de ser obligatori en exteriors quan no hi havia aglomeracions, però la sisena onada a finals del 2021 la va tornar a imposar fins al febrer d'aquest any. A partir d'ara, la mascareta ja deixarà de ser obligatòria a espais interiors de tot l'Estat, amb l'excepció del que dèiem, de transports públics, centres sanitaris i farmàcies, tot i que els serveis de prevenció de salut laboral de les empreses també podran determinar-ne l'ús obligatori als seus recintes tancats.